quan vam començar a revisar la documentació, realment jo no era conscient del llenguatge sexista que hi havia inclòs dins aquests documents. A gairebé tot arreu on miraves hi trobaves exemples. Per exemple, posava el doctor o el bomber. Està tot carregat de termes en masculí. Hem fet un manual molt pràctic perquè pugui ser utilitzat per qualsevol empresa i en aquest manual hem inclòs una sèrie de recursos perquè puguem utilitzar llenguatge inclusiu, llenguatge en el que les dones se sentin representades. El manual que hem preparat és un manual superfàcil, supervisual, superintuïtiu. Crec que és un primer pas per incentivar i ajudar a les diferents empreses a començar a utilitzar un llenguatge més inclusiu. Una empresa que gestioni de manera igualitària totes les seves treballadores i treballadors, aquesta empresa treballarà amb menys estrès, treballarà més col·laborativament, hi haurà menys absentisme laboral. Volíem fer un manual de comunicació no sexista a l'empresa i el que vam veure va fer que nosaltres ens transforméssim i transforméssim la nostra mentalitat.